El 12 de setembre començaven al carrer Montseny les obres per arranjar el carrer i convertir-lo en una plataforma única amb l'objectiu de millorar i reforçar la connexió bicicleta o a peu entre Poble Sec i el centre urbà. L'actuació elimina la secció tradicional de voreres i calçada i la línia d'aparcaments i es donarà prioritat a l'àmbit de passeig dels vianants. Aquestes obres han suposat també la tala de l'arbrat que hi havia a les dues bandes del carrer Montseny. Però si recordem, estava molt a prop de les façanes. De fet, ja s'havien hagut de fer algunes podes de les branques que es ficaven dins de finestres i balcons particulars perquè no estaven ni a un metro gairebé de façanes. La nova secció del carrer el que fa és, per un costat, per també tenir espais tant per un costat de l'espai més proper a les façanes de més amplada, més també els espais de circulació del vehicle més estrets, es defineix una nova, digue-li, una nova alineació en la que els arbres i també els nous fanals van molt més cap al mig del carrer. Per un costat es guanya molt més confort a la zona més de trànsit de vianants, a les voreres o als extrems, i al tram central on pot circular un vehicle, encara que sigui amb prioritat invertida, però molt més estret, i per tant això feia que aquest nou arbrat va al mig. Els arbres que hi havia quedaven just, clar, just tan a prop de les fases que no es podien aprofitar o mantenir. I per això s'han talat, però es preveu una nova plantació d'arbrat, de tilers, i a més, amb aquesta nova alineació. I crec que el saldo gairebé acabem encara guanyant algun arbre més i tot. La tala d'aquests tilers no agradava a una part del veïnat. Per la seva banda, en Comú Podem, Cardedeu piulava el 14 de setembre el següent. Tristes i enutjades perquè reforma de part baixa de carrer Montseny impliqui tallar tot l'arbrat. Ajuntament de Cardedeu, no era possible un projecte alternatiu que el respectés? Per fer un bé ambiental i de salut, s'ha fet un mal ambiental i de salut. Després de llegir l'informe que ha presentat l'Ajuntament sobre les obres d'aquest carrer, però creuen que l'error no ha estat la tala d'aquests tilers, sinó la manera de comunicar-ho. Els tilers, tothom d'entrada dius, estan talant arbres. Bé, no exactament. Els estan canviant per arbres més sans i, a més, estan aplicant un nou model que és el de, diguem que, treure l'arbrat de les façanes, vull dir que tenim molta més distància, no? El que passa és que això és el que valorem positivament. Ens sap greu que de vegades coses que la gent que estem a l'administració i que tenim accés a molta més informació, ens deixem d'explicar a la ciutadania per què es fan les coses i com, no? I de quina manera ens beneficien a totes. La vorera està clar que s'havia de modificar, només cal veure-la, hi ha molts canvis que s'han de fer, ara això sí que perjudica el veïnat, això està clar. O sigui, quan parlem de que només hi ha la Sant Jordi, no? Cal Pau, bueno, és que aquesta gent fan cervesa, és a dir, no entrem i sortim, sinó que belluguen mercaderia i clar, amb el cacau aquest de les pedres, doncs la cosa serà una mica incòmoda. Però bueno, si volem canvis, això s'ha de fer. Ara val la pena que aprofitem, no només per arreglar les voreres i arreglar el carrer, sinó que ja que ens hi posem, la font, que segueix tenint aquelles aixetes horroroses, que són la meva mania, que posem aixetes com Déu mana a les fonts, doncs també es pot acabar d'arreglar i segur que això és per millorar. Ara, sap greu que el veïnat sempre, bé, en surt un pèl perjudicat, però tot el que siguin millores, nosaltres ens està bé. En aquest sentit, només demanem això, que anem millorant tots i totes la comunicació amb el veïnat, perquè de vegades fem coses que poden estar bé, però la gent no les visualitza com a bones, i això és mal guanyat. Aquestes obres s'han dividit en dues fases amb l'objectiu de finalitzar-les abans de Nadal.